La Sala Blava del Casal Cívic de Berga va acollir la presentació de la nova oficina Accelera Pimer Rural. Es tracta d'un nou servei presencial per incentivar la digitalització de les petites i mitjanes empreses en poblacions de menys de 20.000 habitants. L'impulsa la patronal Pimec amb el suport de la Diputació de Barcelona i l'Agència de Desenvolupament del Berguedà. El projecte és d'àmbit estatal a través de la patronal Red.es. Està finançat en fons Next Generation i per primera vegada arriba a poblacions de menys de 20.000 habitants. La queixa sempre ha sigut la mateixa. Tot es fa a Barcelona, tot es fa a les grans capitals i al territori no, ningú s'acosta, ningú ens ajuda. En concret, el tema de l'oficina Accelera Pimer és un tema nou, va sortir la licitació, ens vam presentar i la vam guanyar, i el primer que vam fer va ser anar a buscar la col·laboració de la Diputació de Barcelona, que a través de les entitats locals, dels ajuntaments, dels consells comarcals, ens han obert les portes i des dels ajuntaments, des de totes les entitats locals han estat encantats. Per tant, tenim una satisfacció molt alta i esperem que això ens permeti atendre a moltes empreses, a molts autònoms, a moltes persones en general i els puguem ajudar. El projecte té com a objectiu principal impulsar la modernització informàtica de les petites i mitjanes empreses, les quals, en comarques i poblacions de pocs habitants, són lluny de les grans carteres de serveis de les zones més urbanes. Es posaran a l'abast de les empreses que ho vulguin serveis i recursos per fer entrar aquestes pimes a l'era digital. Bàsicament s'encarrega d'ajudar els autònoms i les empreses a que es digitalitzin, a que se sensibilitzin, que entenguin que això de la digitalització és una cosa que els hi pot interessar, aquelles que ja ho puguin estar interessades puguin saber una miqueta doncs, com ho han de fer, amb qui ho han de fer, on poden trobar ajudes per poder digitalitzar-se, poden ser comerços, poden ser autònoms, poden ser empreses petites, que vulguin iniciar-se en aquest camí. I l'oficina els ajudarà amb això. Per l'Agència de Desenvolupament del Berguedà, anfitrions de l'oficina, la importància del servei rau en la presencialitat i la capacitat per acompanyar, aconsellar i proporcionar les eines digitals més adients a cada cas. Tot plegat en l'objectiu de fomentar la digitalització per donar múscul al teixit empresarial de la comarca. El servei el que va molt bé, sobretot, és perquè recupera la presencialitat i permet, a mans d'una experta, fer microcirurgia, perquè no totes les eines digitals serveixen a tots els negocis i tots els projectes professionals. Per tant, el que tenim l'oportunitat és de poder tenir coneixement al territori, poder fer aquestes valoracions individualitzades d'aquests projectes professionals i observar una mica quines són les tendències a poder aplicar amb aquests negocis, amb aquests projectes professionals, i a la vegada no, també veure quines són les oportunitats que estan permetent no, que a dia d'avui les indústries del nostre territori es puguin també diversificar. I si estem diversificant, estem consolidant. I sobretot, no deixa de ser acceleració i consolidació, perquè al final l'objectiu final és consolidar les nostres indústries, els nostres negocis dels territoris. El servei serà gratuït i es farà a les oficines de l'Agència de Desenvolupament del Berguedà del carrer Lluís Millet de Berga.